Molt s'ha escrit sobre Jaume I i la conquesta de València, en unes ocasions de forma més heroica i en altres d'una forma més anecdòtica, però poques persones coneixen el Librorum de Llombai o Llombai Librarieson, si ho posen en anglès. En alguns documents pot aparèixer també com a Librorum of Llombai. Però Guillem sí que l'havia llegit perquè son pare havia col·laborat sempre en l'Assemblea d'Història de la Ribera i així mateix coneixia totes les llibreries de vell de la capital del país i d'altres ciutats. En aquest volum es narra una història totalment diferent a la tradicional de l'Oroneta i la tenda de campanya i totalment diferent al documentat llibre d'Antoni Furió i totalment diferent al temps de conquesta d'Enric Lluch i totalment diferent inclús al llibre dels fets, encara que l'hagi actualitzat Paco Machirant. El cas és que en aquest llibre desconegut, misteriós i impenetrable inclús per a la gent de Carlet que viatja tant, ens descobreix un Jaume I fracassat en la conquesta de la ciutat de València. Conta la veritable història que hi hagué un temps on manava del cap i casal una dona musulmana que posseïa grans qualitats. És cert que el rei conqueridor estigué al puig i que assetjà la ciutat una i altra vegada. I és cert que muralles endins la situació era terrible. Els islamistes patien malalties, incendis i destrosses contínues. La fam i la desolació estaven generalitzades, però el seu valor anava paral·lel a les seues desgràcies en el camp de batalla. Arribà un moment, però, que la situació es va fer insuportable, fins al punt que tan sols quedava una vedella per a menjar en tota la ciutat. Es reuniren els notables de la vila i anaren a parlar amb Iman, la seua líder, per a veure com podien pactar la rendició. Ella es va rebre i els va dir: «No vos preocupeu, agafeu la vedella, feu una bona fogata vora les muralles, torreu la carn i tireu-los als cristians, tot i que siga sense pa, ni llima, ni allioli». Es quedaren totalment bocabadats i preocupats. Després d'algunes hores sense poder tancar la boca per l'impacte de l'ordre que se'ls havia donat, se n'anaren a fer allò que els havien manat com a bons fidels que eren. En veure els cristians volar els entrecots des de les torres i els merlets, pensaren que no hi havia res a fer amb imans i els musulmans i es retiraren fins millors temps. La creativitat i la imaginació són una gran arma i més en temps de crisi. La resistència sempre és millor fer-la amb alegria i optimisme, sobretot de muralles endins. La història ens sorprendrà moltes vegades. Pot ser que si ens adonarem que sabem molt poc i que la major part és mentida, podríem veure el nostre passat d'una altra forma i tindríem més clar el nostre futur. Com a exemple, podem comprovar la invisibilitat de la dona en la història i la de les minories lingüístiques, ètniques o econòmicament febles. A sovint, disposem de molts més recursos dels que els imaginem. Tan sols hem d'aprendre a canviar la mirada i els descobrirem. Així serà més fàcil la victòria o menys dura la derrota. No cregueu?